parlarem d'esports. Us oferirem un reportatge sobre el rem, un dels esports que ha guanyat més adeptes en aquests darrers 10 anys. I per acabar... Ara fa 7 anys, un grup de badalonins van portar la ciutat al Portbou, el primer llagut català de Badalona. A partir d'aquell moment, molts ciutadans es van apropar al Club Nàutic Bétolo per iniciar-se en el món del rem. Fruit de l'augment de participants d'aquesta modalitat esportiva, van néixer amb els anys dos clubs més de rem a la ciutat. Un, el Club de Rem Badalona, dedicat exclusivament a aquest esport. L'altre, com a secció del Club Natació Badalona. La primera embarcació ens va ensenyar una miqueta que era el contacte amb el mar, amb el rem, i aprendre una mica les quatre regles bàsiques. Però en seguida ens vam donar compte que no era una embarcació competitiva. I la primera regata que vam fer, que va ser cap d'uns mesos d'estar remant amb aquesta, ja va ser una regata feta amb una embarcació, amb un llagut que ens van deixar. En els últims anys, el rem badaloní ha anat fent-se un lloc tant dins de les competicions catalanes com a nivell estatal. I Televisió Badalona no s'ha volgut perdre ni el naixement ni els progressos del rem a la ciutat. Durant els darrers anys, l'equip d'esports ha estat present en la Lliga Catalana de Llaguts, en regates a Roses, Torredembarra o Cambrils, però també a Badalona, on any rere any hem pogut disfrutar de les millors imatges de la llarga. D'altra banda, ens hem fet ressò dels campionats d'Espanya, un campionat en el que el rem badaloní ha aconseguit grans fites. El Club de Rem Badalona es va formar el 2004 i des de llavors el nostre equip, diguéssim que sigui punter, han sigut les noies, el veterà femení. Llavors érem 14 persones, costava molt tirar endavant el club, però vam començar a assolir resultats positius amb les noies. A partir d'aquí es van començar a formar el veterà masculí i van aportant, aportar uns quants nanos, i la cosa va anar evolucionant, costant molt, però va anar evolucionant positivament amb els resultats de les noies, no? Són peces d'un somni, cada un de nosaltres. Ho hem parlat moltes vegades. Mira, en el llagut de Mediterrani, el primer que ens vam comprar, i l'únic que tenim, és que estic pensant en comprar-ne ara un altre, i aquest primer que tenim, li diem Itaca, i li diem Itaca perquè li vam posar aquest nom, per votació de tots, perquè tots tenim molt clar que estem assaborint un camí cap a una illa somiada, cap a una fita final, que per nosaltres pot arribar a ser el primer club d'Espanya amb banc fix i triomfar amb categories europees. Cap aquí volem anar. En els darrers 3 anys, les visites del rem badaloní al País Basc, bressol del rem amb banc fix a nivell estatal, s'han multiplicat. El motiu d'aquest fenomen, aprendre i assimilar conceptes i tècniques competitives que tenen els clubs de rem professionals del nord d'Espanya. Uns remers i unes remeres que perpetuen una tradició centenària a les terres basques. Primer el rem Badalona amb el seu agermanament a Mondarribia i després les aproximacions de la natació Badalona al Club de Rem Olímpic d'Orió han suposat experiències inoblidables pel rem badaloní. Aquell viatge a Orió per la natació va ser el principi de la nostra tecnificació. Vam sintonitzar molt amb el club d'Hondarribia. Vam pujar un dia, ens vam presentar les instal·lacions i res, va ser una relació molt, molt, molt humana, amb el sentit que ens van acollir. Vam veure que érem un club molt petit, molt humil, però que teníem ganes d'aprendre. Ara fa només 2 temporades es va produir un esdeveniment històric en el món del rem català i més concretament badaloní. L'equip veterà femení del rem Badalona va aconseguir guanyar-se un lloc en el rem basc, ni més ni menys que participant en la primera regata femenina de la Conxa de Sant Sebastià, la regata més prestigiosa del rem estatal. Allà al País Basc només fins ara remaven homes, les dones no estaven incloses, no remaven, diguem. Elles mateixes s'excluïen, no. Hi havia poca gent, poques dones que volguessin remar. Llavors hi havia unes quantes que tenien moltes ganes, molta força, i a partir de l'any passat van fer pressió i els van concedir poder remar en la regata de la Conxa, que és la més prestigiosa de tota la temporada del País Basc. Totes aquestes fites de les que ens hem fet ressò confirmen les passes de gegant que ha fet el rem de la nostra ciutat. De néixer a principis de la dècada a ser reconeguts tant a nivell català, basc i espanyol en l'actualitat. Avui en dia, els equips de rem de la ciutat opten a tot tipus de podi, ja sigui a la Lliga Catalana o als Campionats d'Espanya. El rem badaloní, a més, es reforça signant noves col·laboracions amb els equips de referència del País Basc. La història del rem a Badalona, per tant, no ha fet més que començar.